Bona tarda, benvinguts a este tercer dia d'aquestes primeres jornades del Museu Habitat, o també quin museu volem, d'ací 50 anys i d'ací més. Abans de res, donar-vos les gràcies a tots per vindre, a pesar de la Fórmula 1, de la manifestació contra la Fórmula 1, de les obres, del clima, no sé si n'hi ha més coses, i donar les gràcies al Departament de Cultura per la iniciativa i per la valentia de desenvolupar el programa, a la Fundació Tàpies per acollir-nos ací i després als ponents per participar, per treballar per voler participar en un treball que és col·laboratiu, un treball on la idea és plantejar preguntes, és obrir camins, és entre tots pensar què és el que ens agradaria que fora aquesta cosa que se diu museu, que és un lloc que està, diguem, que forma part de les batalles culturals, que és un lloc en un moment en el qual la història, la memòria és central, té una centralitat i, per tant, és important que reflexionem sobre ell. Com podeu veure, el grup de col·laboradors, més que participants, és heterogeni. El primer dia van tindre responsables d'institucions molt diverses, el Museu de Vi, l'Ecomuseu del Raval, institucions petites, institucions que parteixen d'uns altres llocs, però que totes comparteixen el mateix, una voluntat de servei públic, una voluntat no sols de treballar sobre la gent, sobre històries, sinó també amb la gent. Això és el que diem i és una de les coses que abans de començar m'agradaria remarcar. Investigació militant. És una investigació que no treballa sobre les coses, que no treballa sobre les històries, sinó que treballa amb les històries. Tot sovint han vist molt sovint en aquells museus que traten o institucions que traten, diguem, de ficar-se al dia, que pareix com si lo important fos simplement canviar les carteles, simplement contar la història d'un altre món. Això és molt important, no se pot considerar que és una cosa, diguem, que se fa sense esforç, és important, però és important també plantejar-se qui parla, qui escriu les carteles, a qui escriuen les carteles, com se conten les històries. Quan parlem de restitució, és qui decideix, qui determina què se té que tornar, qui determina quines coses són una cosa o l'altra. I aquest tipus de reflexió, que és una reflexió discursiva però també pràctica, és el que volem començar avui en dia. Diem que és discursiva perquè té que veure en els relats, té que veure en governança, té que veure en com se fan els arxius, té que veure en com se determinen les categories dels arxius, però també té que veure en aquells pobles que no tenen arxius. També té que veure en un altre tipus de pràctiques on l'important no necessàriament sempre té que ser acumulat, pot ser desfer, pot ser memòries que no tenen per què conservar-se a partir d'objectes, sinó des d'un altre punt de vista, i això i també és important tindre-lo en compte. Igual que és important entendre que el relat únic és una construcció, és una construcció que certament és científica o pseudocientífica, però és sobretot política, i que sigui política vol dir que marca les regles del joc, vol dir que al mateix temps que fica llum en algunes coses, deixa moltes coses en l'ombra. I aquesta reflexió vol dir pensar les institucions, pensar el temps de les institucions, pensar el sistema de producció de les institucions. Tenim que fer exposicions cada 3 mesos, cada 4 mesos, tenim que fer tots exposicions, tenim que fer tots les mateixes activitats, tenim que pensar tots plegats en una altra forma de servir al públic, una altra noció de temps, una altra forma d'espai, una altra forma d'entendre el territori, d'entendre el lloc. Això crec que és important. El projecte vol debatir sobre tot això
vol debatir a partir d'una realitat, i això m'agradaria deixar-lo, remarcar-lo molt clarament. Tots els que esteu així sou professionals, tots els que esteu així teniu molta experiència en el que estem dient. Moltes de les idees que se debateixen sobre decolonització, sobre restitució, estan a l'ordre del dia en molts debats, però què és lo distint? Lo distint així és que en aquests moments ja d'entrada ens han trobat tots. El crear aquesta comunitat, el crear aquesta plataforma on puguem repensar més enllà del dia a dia, on puguem replantejar les nostres regles de joc, on puguem tindre força per qüestionar des de lleis administratives. Tots ens queixem de la precarització cultural, tots ens queixem d'una sèrie de coses, però és molt difícil fer-lo quan estàs, treballant dia a dia. En tindre aquesta plataforma on se replanteja no sols el discurs, sinó la regla que que determina el discurs, això crec que és lo novedós, i aquest treball col·lectiu, i per tant m'agradaria reforçar que el que es comencem avui en dia, el que van començar en dilluns, i d'ahir que van començar en una taula de debat, continuem en una taula de debat, perquè l'important és trobar aquest espai de negociació, trobar aquest espai de debat, perquè el que se tinga que fer a partir dels tallers que fem, de les intervencions que se faran en col·laboració amb les altres institucions, de l'exposició, que serà una exposició assaig, una exposició que està feta, per a plantejar preguntes, una exposició que, a diferència de lo que normalment és una eina que normalment en el nostre camp sempre acaba tindre una centralitat, no ens agradaria que en aquest cas tinguin la centralitat, perquè la centralitat són les persones, la centralitat són les formes de treballar i la centralitat són les institucions. I això és el que es comencem avui en dia. Volia donar-vos de nou les gràcies a tots, invitar-vos a tots a formar part d'aquest procés. Crec que el que això estigui ocorrent en un país és important i m'agradaria reivindicar-lo. I ja sense més, li dono la paraula a Mabel Tàpia, que parla castellà i a vegades català, però en accent, que ja crec que és italià, però és francès. Entonces, i ens presentarà un poc a tots. Gràcies. Moltes gràcies, Mariano. Merci beaucoup. Yo tengo el placer de hacer la moderación de esta mesa y voy a primero intentar dar un marco, en el marco general que Manolo ha planteado, decir que nos hemos planteado hemos propuesto 3 o 4 preguntas, pero la primera es fundamental: ¿qué tipo de museo, no? La propuesta es transformar las instituciones. ¿Cómo transformarlas? ¿Quiénes, para quiénes y con quiénes? ¿Quiénes son esas voces? ¿Quiénes son esos cuerpos? Pero sobre todo, hacia dónde esa transformación puede tener sentido. Un museo social, un museo situado, un museo hábitat, un museo, quizás la posibilidad de continuar imaginando formas de museo es infinita, y a lo mejor eso es parte de este ejercicio. Además de Manolo, que tomó la palabra y que la retomará en breve, tenemos el placer de tener una mesa compuesta por personas que van a abordar estas preguntas cada una desde su propia práctica y de sus propias perspectivas, no necesariamente todas institucionales. Esto es parte también del juego que nos parece importante también mencionar. Entonces es un placer también agradecerle a Ingrid Guardiola, doctora en Humanidad, profesora, ensayista, realizadora audiovisual e investigadora cultural, y por supuesto es la directora del BOLIT, Centro de Arte Contemporáneo de Girona. Muchas gracias, Ingrid, por haber aceptado este pequeño desafío en este día. Claudia Delso tomará luego la palabra. Claudia Delso Carreira, investigadora y gestora cultural, licenciada en Historia del Arte, posgrado en Tecnología y Derecho de la Era Digital. Además de galega, está instalada aquí. Nancy Garín, periodista e historiadora del arte, trabaja en proyectos relacionados amb el pensamiento crítico, les noves pedagogies,
El Fixters, la memoria y el decolonialismo. Helios Garcet ha escrito en mitjans de comunicación y revista Critique, com Diagonal, El Salto, La Marea, Contexto, Tabula Rasa. Y tengo también que decir que nos acompaña alguien que no está en esta mesa, pero que está sentada fuera de esta mesa, que es Claudia Bosserman. Es la relatora gráfica, una relatora visual que va a acompañar toda la mesa durante las 2 horas. Es el momento en que se pone colorada, pero está allí sentada, a quien también le agradecemos mucho haber aceptado. Sin más, paso la palabra a Ingrid. Sí. Moltes gràcies, Mabel. Jo les preguntes les he vist a la tarda, estar en una reunió de subvencions de l'Ajuntament i per tant, potser contesto a és possible estar a la institució des de fora? No. Però no, jo simplement m'he preparat una breu intervenció perquè l'interessant suposo que és deixar lloc al debat. Tenim 10 minuts per persona, per tant vaig al gra. És simplement com encaixa la relació entre un centre d'art com el Bòlit i tot l'ecosistema dels museus. Aquest ha estat una mica el meu intent. Llavors, és cert que dins del programa del Bòlit hi ha una línia que es diu Arxiu i Memòria i començo molt situada, és a dir, ara mateix al Bòlit hi ha 3 exposicions, 2 de les quals tenen a veure amb la memòria democràtica. Una es diu Vacances en Franco i explora com el franquisme va utilitzar el turisme per blanquejar la democràcia, la dictadura, perdó. I perdó. Ara podríem dir això, podríem actualitzar com s'utilitza el turisme per blanquejar les democràcies dèbils. Podríem plantejar-ho així també. I després hi ha una altra exposició que es diu Forats per a fer un rèquiem sobre fosses comunes del franquisme amb Cabo Sant Roque i Miquel Garcia i hem treballat sobre la base de 19 pobles i hem treballat molt activament amb 8 que no sabien que tenien fosses comunes als seus pobles i a partir d'aquí hem començat a aixecar la pols literalment. I això ha donat com a fruit treballs, noves publicacions en els pobles, noves converses, allò d'excavar les palpentes de Benjamin fet real. Per tant, començo com molt situada. És un tema que ens interessa i ens interessa molt. Jo amb aquests 3 anys i mig que porto hem treballat amb el Museu del Ter, amb el Museu del Mediterrani, amb el Museu de la Vida Rural, amb el Museu de l'Empordà i treballarem amb el Museu d'Història de la Ciutat i el Museu de la Terracota, precisament perquè no separo el que és creació de memòria. Llavors ara, dit això, me'n vaig a una part una mica més teòrica, que pugui ser més extrapolable. M'agradaria parlar de 3 temes, les tradicions de les comunitats i el territori en 10 minuts. Llavors, una cosa interessantíssima dels museus és com lidien amb el que són les herències i les tradicions, és a dir, necessàriament. Com diu en Raül Garriga Saita citant a T.S. Eliot, la tradició no pot ser heretada, si vols obtenir-la l'has d'obtenir amb un gran esforç. Llavors, som capaços de fer aquest esforç, entenent que la tradició és un espai porós, un espai sobre el qual intervenir, un espai que com que afecta la memòria col·lectiva, sempre s'està reformulant, a diferència de l'herència, i entenc que quan es planteja, per exemple, revisitar certes col·leccions, es fa des d'aquesta identificació amb les herències, és a dir, amb tot allò que ha estat llegat inqüestionablement a través d'una transferència històrica, però sense negociació popular, per dir-ho així. Llavors, a diferència de les tradicions, que si la sobirania popular s'hi posa d'esquenes, aquestes no prosperen. Volia fer una mica aquesta distinció. Per tant, hi ha molta feina. La notícia hi ha molta feina a fer i té un rol molt important les institucions, els museus com a institucions, de cara a prosperar aquesta tradició i a qüestionar aquestes herències. Per mi del que es tracta és de no perdre el fil, i és molt fàcil perdre el fil, és a dir, hi ha un interès manifest per part del capitalisme actual en fer-nos perdre el fil
I els museus, precisament, tenen aquesta missió, responsabilitat de no només no fer-nos perdre el fil, sinó d'estirar-lo això en direccions vàries. Llavors, més que de construir una mica les tradicions, es tractaria de reconstruir-les des d'un posicionament, òbviament, crític, però també poètic. No ens posem només en el costat, diguéssim, de l'anàlisi crítica, sinó també de la complicitat poètica amb tots aquests objectes, obres, tot aquell llegat que ens ha estat donat, no? S'ha dit. D'aquesta manera s'activa allò que es diu el fantasma comunitarista, no? Aquestes comunitats que apareixen i que hem de vincular. Per mi les col·leccions són aquestes constel·lacions que cal vincular, ja sigui tensionant-les, ja sigui desocultant-les, revelant-les, establint noves relacions. De fet, el primer spot que vam fer del bòlit el vam gravar amb la complicitat del capítol de la catedral, a la catedral de Girona, en el Museu de la Catedral de Girona. I en un moment determinat em van dir «Què vols dir amb les deixalles de la història?» Perquè apareixien tot d'iconografia religiosa i amb una cita de Boris Groys deia què n'hem de fer de totes aquestes piles de deixalles de la història que no paren de créixer i que es traslladen a l'espai museístic. I dic «No, és la cita d'un senyor molt important». I em van dir «Val». Però en aquest cas, de cop, la paraula deixalla va agafar una potència molt real, no? I és una cosa que realment ens hem de preguntar. Llavors, comunitats, deixalles, i per mi la clau del projecte del bòlit i també de qualsevol museu és el territori. És a dir, el museu es deu al seu territori, no només a la seva memòria, és a dir, aquesta cursa en el temps, sinó també aquesta implicació amb l'espai. Per això, quan jo vaig començar el bòlit, vam fer una exposició cap a les deus, una gramàtica fluvial, que incidia en la cultura fluvial del propi territori gironí, però també en les deus artístiques del propi territori. Llavors, teníem aquesta doble vessant i per això vam treballar amb els museus que recorren el riu Ter, museus de caire etnogràfic, on normalment tot el que s'hi diposita té un valor més passatger, no agafa aquesta aura que solen tenir o solem atribuir als museus d'art. I per mi també eren essencials. Cada troballa, cada element del que en el segle XVII s'hagués dit naturàlia tenia molt de pes. I m'interessava posar en un mateix terreny precisament totes aquestes col·leccions etnogràfiques amb el que seria un centre de suport a la creació. Amb aquesta idea de territorial... I a partir d'aquí em vaig fer una mica meva aquesta accepció de territori de la Vinciane Desprez, com el territori com una matèria d'expressió, no? Com una espècie de ritme que s'imposa en una parcel·la, un ritme compartit, per dir-ho així, i sobretot una expressió i un llenguatge compartit. A partir d'aquí m'interessava molt fer genealogia, intentar no amb totes les exposicions, òbviament, però sí que em van fer una que es deia Els desconeguts de sempre, que posava en relació artistes, diguéssim, marginals, o alguns, com Damià Escudé, són ben coneguts, amb personatges excèntrics d'alguns dels pobles de la província de Girona. Vam treballar amb els arxius d'una manera molt fructífera i res, això va ser una altra acció en aquest sentit. I finalment, alguns altres exemples, per exemple, Més lloc per la fosca, vam treballar amb el Museu de la Vida Rural, que, per cert, té un treball sobre les tasques en el camp des de la perspectiva de gènere molt interessant. Aquí cal reivindicar el grup de museus i gènere, que fan una feina molt important a nivell de pensar el patrimoni dels museus des del punt de vista de gènere, com fa la Casa Museu Duran de Tàrrega, o el Museu del Ter també hi ha algun element que està pensat en aquest sentit, el Museu d'Història de Girona amb la Sílvia Planes, òbviament, per tant, reivindicar la feina que fa aquest grup informal de treball. I a Més lloc per la fosca, amb el Museu de la Vida Rural, vam agafar el pretext de la Víctor Català per convidar a una sèrie d'artistes contemporànies, algunes que ni tan sols havien llegit Solitud,
a pensar el missatge de solitud en clau ecocrítica. Llavors, de cop sumaves aquests llegats i aquestes tradicions. I tenies artistes, cineastes basques com la Maggie Barber reinterpretant el primer capítol de Solitud, la pujada a l'ermita, no? I a pensar com ens relacionem amb la natura com una amenaça patriarcal, ella deia. Partim d'aquesta tesi i l'explorem a fons. I finalment això, Vacances en Franco i el Forats per a fer un Rèquiem sobre com repensar aquests 50 anys el nostre passat immediat des del trauma de la guerra fins ara. I finalment, i amb això ja passo la paraula, a la tardor tindrem Infralocus, que és una exposició que farem amb el Museu d'Història sobre la Girona dels 80s, 90s, i ens hem afincat el privilegi desbiaixar la història d'una forma molt evident i agafar la Girona menys coneguda, més la que està per sota del lloc, no? D'aquí d'Infralocus. I per tant, quan deia de no perdre el fil, de no perdre aquells fils que s'esborren d'una forma més clara i més immediata, perquè el més fàcil és que tot desaparegui. Llavors, ens hem d'esforçar molt quan Eliot deia que per adquirir una tradició ens hem d'esforçar molt. Realment, la pregunta és qui està disposat a fer aquest esforç quan el més fàcil és convertir un museu en una cultura basada en el fetitx, en el personatge o en l'esdeveniment. Ara ho estem veient aquí fora. Llavors, això és l'opció fàcil. Podem sortir d'aquesta comoditat aniquiladora? Aquest seria un dels grans reptes, jo crec. Bueno, bona tarda. M'agradaria molt parlar en català, però me vaig passar al catalano-galego, que és això que parlo. Bueno, un plaer estar aquí. També per contextualitzar desde donde hablo, jo vaig ser regidora del Ayuntamiento de A Coruña durante casi 8 años. Entonces, hablo también desde una experiencia de práctica institucional. Y desde hace 2 años estoy en Barcelona, de vuelta en Barcelona, vaig acabar la carrera aquí, i soc parte de la HIDRA, de l'Institut de Recerca Urbana de Barcelona, que estem aquí al costat a Balmes. Y es interesante porque HIDRA de alguna manera sí que es una institución fuera, pero es una parainstitución, una institución que se construye a sí misma, ¿no? Es una cooperativa de trabajo y de investigación en cuestiones urbanas, que trabaja directamente con las instituciones en muchos casos, pero que reivindica un ser, digamos, desde fuera, ¿no? Y quería también como compartir esta idea. Creo que es posible estar en la institución fuera, pero de otras maneras, ¿no? Y creo que hay ahí algún aprendizaje también que se puede llevar a otro tipo de institucionalidades, como pueden ser los museos. Desde esta experiencia de práctica institucional y desde el hecho de estar en un instituto de recerca urbana, yo me sitúo en una defensa a ultranza de la institución pública, ¿no? Particularmente. O sea, creo que estamos en un momento, además, que debemos defenderla con uñas y dientes, porque es un momento francamente complicado y difícil, y las instituciones públicas, pues, al final es ese lugar de diversidad, ¿no? Hay algo radical de la institución pública que tiene que ver con la relación con el otro y con la otra, ¿no? Y con esa diversidad, y creo que eso es un gran valor. Evidentemente, o sea, hablo de la institución, pero digamos, situémonos en el museo y en otras instituciones, ¿no? Pero me gusta que hablemos también o quería aportar también esta mirada a una institucionalidad en un sentido más amplio. Desde el Instituto de Recerca Urbana de Barcelona, fem parte de... Bueno, perdonad si me salto así, porque me gustaría hacer el esfuerzo de hablar en catalán, pero no voy a poder seguir el hilo. Desde HIDRA estamos en el proyecto de Museu Habitat, y nuestra aportación al proyecto partió de una idea de compartir varios marcos de análisis, ¿no? Con los que trabajamos. Uno de ellos tiene que ver con el marco público comunitario, que es una política pública
muy estructural y muy singular de Cataluña y particularmente de la ciudad de Barcelona, que reconoce el uso por parte de colectivos, comunidades, para hacer una gestión cívica, ¿no? Es decir, una gestión que no es necesariamente una gestión de tutela desde el ayuntamiento, en este caso, sino que son las propias comunidades que tienen la responsabilidad y la capacidad de gestionar un equipamiento, ¿no? Un equipamiento público. Desde IDRA hemos trabajado desde hace muchos años en contribuir un poco a dar ese marco conceptual y también a trabajar en que esa política pública pues esté aterrizada, ¿no? En la ciudad. Un ejemplo bastante paradigmático es el convenio de cesión de Can Batlló por 50 años, ¿no? Que se cedió, está cedido de hecho a varios colectivos de la ciudad por 50 años. Hay un reconocimiento, además contabilizado, que no fue nada fácil gestionar a la interna, ¿no? Dentro de los marcos jurídico-técnicos de una administración local, que se reconozca que haya una comunidad gestionando X metros cuadrados, ¿no? Tiene tanto valor o más a que lo haga una empresa privada, ¿no? Entonces, desde este marco de lo público comunitario también queríamos traer una reflexión sobre el derecho a las infraestructuras, ¿no? En un marco de crisis ecosocial como la que estamos atravesando, ¿no? Y atravesaremos. Y aquí enlazo con algo de la primera pregunta, ¿no? De un tiempo después del fin. Creo que tenemos que huir de ciertas lógicas colapsistas, ¿no? De decir, va a llegar algo que acabe con todo, ¿no? Eso no va a ocurrir. Estamos ya en un proceso de transformación y de desaparición de muchos de los mundos que estábamos acostumbradas a tener y a compartir, ¿no? Entonces, creo que estamos en un marco de transformación, y ese marco de transformación nos ha de permitir imaginar otras instituciones, otras institucionalidades y, sobre todo, otras formas de relacionarnos y de estar en el mundo, ¿no? Con lo cual, creo que el marco que este proyecto plantea es tremendamente pertinente, porque la pregunta sobre el repensar la institución museo es central en un momento como este, ¿no? Además con toda la historia de la institución museal. Entonces, traemos esta idea del derecho a las infraestructuras, ¿no? y a la cuestión de la alimentación, ¿no? Y de los sistemas alimentarios, ¿no? Cómo a través de los sistemas alimentarios y de las infraestructuras vinculadas a los sistemas alimentarios también podemos entender otra manera, o sea, podemos también entender la ciudad, ¿no? Desde otra perspectiva, ¿no? Y vincularnos también a los sistemas productivos. Quisimos en un primer momento atender e incidir en una pequeña infraestructura del sector primario que existía en esta ciudad, que es una lonja de pescadores en la Barceloneta, que se demolió hace apenas 2 semanas, ¿no? Se está construyendo, por supuesto, una nueva lonja con una mirada bastante clásica en términos de apertura a los turistas, ¿no? O sea, que sea una lonja para los turistas, para que los turistas puedan ver a los últimos pescadores de esta ciudad, ¿no? Entonces, la mirada que traíamos a la lonja antes de que se tirase, ¿no? Era la posibilidad, sabíamos que esa lonja se iba a tirar, ¿no? Pero era la posibilidad de imaginar una infraestructura que alberga una parte de la memoria de un barrio en particular, pero también del conjunto de la ciudad, y de qué manera, a partir de esa infraestructura, ¿no? Podíamos imaginar y construir con el territorio y con todas esas memorias que siguen estando y que están ahí, ¿no? Otro tipo de infraestructura, ¿no? Una infraestructura social, y en esta imaginación pues una infraestructura social que pudiese ser reivindicada y sobre todo gestionada de otra manera. Esto ahora no va a poder ser porque esta lonja, ya digo, no sigue en pie, pero se está construyendo una nueva, donde no se va a poder tener, digamos, la incidencia que nos habíamos podido imaginar, pero creemos que este marco y esta idea sigue siendo válida, ¿no? En este sentido de pensemos las infraestructuras vinculadas al sector alimentario en la ciudad, y por qué no fijarnos, por ejemplo, en los mercados municipales. Los mercados municipales son una infraestructura pública de la ciudad. Los mercados en Barcelona son bastante paradigmáticos, además, tener un mercado a pocos metros de tu casa en todos los barrios, ¿no? Y
y de qué manera pues, podemos también desarrollar pues, esta idea de hacer, ¿no? de fem una comensalitat, ¿no? que significa hacer una comensalitat, pensar en la comensalitat y pensar en infraestructuras y en otros paisajes y en otras maneras de vincularnos con la ciudad. Y en ese sentido creo que es fundamental, ¿no? Cuando pensamos cualquier tipo de institucionalidad, bien sea un mercado municipal o un museo, qué tipo de diseño institucional nos imaginamos, ¿no? Qué tipo de gobernanza, ¿no? Y ahí vuelvo a la posibilidad y a la necesidad, diría, de activar espacios de imaginación política, institucional y administrativa que realmente hagan posible que las instituciones sean gobernadas y sean pensadas realmente por una diversidad y por una colectividad. Y lo dejo aquí. Vale, jo seré breu perquè me teniu ja molt vist. Volia reprendre el que ha dit la Ingrid, el que ha dit la... Soy Iman? Sí? Coneco? Ara? Sí, no? Vale, entonces, a veure com ho faig. Primer, com ha treballat en institucions durant 35 anys i ara ja no treballa amb les institucions, però no en un museu. És una cosa que me feia, sempre molta falta, estant dirigint institucions, era el contacte directe en artistes, en poetes, vius o morts, però no el mateix, però és contacte directe. I per tant, m'agradaria ficar 3 casos però concrets que crec que d'algun modo ajudaria a reflexionar sobre el que estem fent. Són 3 imatges que, per suposat, com soc un desastre, no he portat. Entonces, tampoc passa res, perquè si és que la Gemma no la tenia al costat perquè m'arrepleguen les diapositives. No passa res perquè sovint en el món en el qual vivim és més important la imaginació, la ficció i inclús m'agradaria dir la fricció, perquè la fricció és algo que fa moure les coses, siga ficció o siga el que se diu realitat. Llavors, les 3 imatges seria una primera d'Emma Goldman, que és l'activista anarquista que a final del segle XIX va dir aquella frase de si no puedo bailar, bueno, després resulta que tampoc era veritat, però és igual, que si no puedo bailar no m'interessa esta revolució. Què vol dir això? I això té que veure un poc en la comensalitat. Vol dir que sovint les institucions, els museus, se fan, sobretot des del segle XVIII, se fan per a la gent, però sense la gent. Sense la gent vol dir sense cossos, vol dir sense persones, vol dir sense coreografia, vol dir sense moviment, en universals a partir dels quals uno se té que anar acoplant. Que era el que deia Emma Goldman, és que tota la revolució sempre és una revolució de cossos, sempre és una revolució on hi ha coreografia, on hi ha fragilitat, on hi ha macropolítica, però té que n'hi haver micropolítica. Els museus són llocs que tenen les dues coses, que són capaços de fer-nos entendre que el menjar és una funció, és una necessitat vital, però és molt més. El menjar és un estar plegats, el menjar és un ambient, és un afecte, i això l'extrema dreta el coneix molt bé, el com entendre, el com és començar a fer una política d'afectes d'esquerres, crec que és una missió que tenim avui en dia. I aquest element del cos té que veure també en la idea de l'ambiente, una idea que el fundador d'esta casa ja va desenvolupar en els 70 i abans, que és la idea de crear entorns que d'algun modo siguen, que poden ser discursius, com quan, per exemple, feia els monotips assassins o quan feia l'espírit català, però sobretot són prediscursius, són algo que, se sent, que te fa moure's, però va més enllà del discurs, va més enllà del moment, que té una força que és política perquè precisament és poètica, que era el que diu un poc la Ingrid. I això jo crec que és una
primera metàfora, una primera imatge que crec que és important entendre. I és important entendre perquè la coreografia de la Emma Goldman vol dir el ser capaços de saltar-se les normes, però en un sentit, diguem, de l'extrema dreta, saltar-se les normes des de l'esquerra vol dir construir-les tots plegats, vol dir anar-les fent de continu, vol dir anar fent una coreografia que se fa en els demés. I això és el que fan els artistes, és el que fan els poetes, és el que fa la gent quan veu les obres d'art, però no sé si sempre és el que fan els museus com a institució. Les persones, els que treballem, els funcionaris, però ho fan en el que fan, que és moltíssim, i això n'hi ha que tindre-lo en compte també. En la segona imatge seria parlant també de l'apocalipsis, i que és una cosa que és suficient en veure les televisions, en veure els periòdics, pareix que sigui allò, crimen en Vallecas, robo en el Raval, és un volcà, és el final del món. I això me recorda, i és una imatge dels zapatistes que van fer en desembre del 2012, quan de repent 48.000 zapatistes van sortir de la foresta i van començar a marxar en espiral, declarant que era el fin del temps occidental, el fin del temps lineal, el fin del temps del progrés modern, on aparentment hi ha uns punts que s'han quedat darrere i que simplement és qüestió de que deprenguen un poquet, siguin un pelet més blancs, un pelet més alts, un pelet més rubios, i acabaran sent ja, diguem, moderns totalment. O el que ells plantegen, que és un temps en espiral, que és un temps després del temps nostre. Això vol dir no un temps apocalíptic, això vol dir una cosa, que era també una altra frase que no se sap, se li atribueix a Jameson i a Zizek, però possiblement és mentira, de que és més fàcil imaginar el fin del món que el fin del capitalisme. I si veiem, moltes de les imatges de Hollywood contínuament estan fent allò de mons distòpics, on n'hi ha erupcions, desapareix el ser humà, però les màquines, una de les utopies, de les distopies, són un món sense persones i en màquines que segueixen treballant, que segueixen reduplicant el mateix sistema capitalista. El pensar més enllà del temps no vol dir apocalipsis. El pensar més enllà del temps vol dir el pensar, l'imaginar uns altres noms. Ara li robaré alguna cosa a Helios, però espero que me perdones. Helios en una entrevista va dir que era impossible un canvi epistemològic, imaginar un canvi epistemològic si al mateix temps no imaginaven un canvi polític. I això és fonamental. Si no, molt sovint el que tenim són discursos de nou, on hi ha tot tipus de canvis, de transformacions, però la institució acaba sent la mateixa, la governança acaba sent la mateixa, i per tant, el ser capaços d'imaginar uns altres temps, uns altres mons, el tindre imaginació política al mateix temps que la imaginació artística, poètica, és absolutament necessari. I la tercera imatge és una artista maia, Marilyn Borbor, que en un moment determinat va fer un monument, se va pujar en el monument i abans de que el cement estiguera sec se va moure i hi havia un label, una cartela, no, una placa, on se parlava de que era un monument viu, un monument fet per aquells que normalment sofreixen els monuments. Vol dir els rius, les muntanyes, aquells que no tenen paraula. Què ens vol dir la Marilyn Borbor? Primer, la necessitat de repensar com se guarda la història, quins monuments tenim. No és suficient enderrocar els monuments, no és suficient emborrar la història perquè si la borres, sinó que és necessari el crear unes altres formes d'història, unes altres formes de memòria, unes formes de memòria on els que no la tenen perquè no han pogut parlar, perquè han sofrit un genocidi, tinguen el seu lloc, tinguen una capacitat de tindre aquesta memòria. A partir d'aquests elements, jo crec que és fonamental
entendre, diguem, pensar un altre tipus d'institució on tal vegada, per complementar en Ingrid, no n'hi ha dins o a fora, sinó que n'hi ha en un umbral que s'està fent contínuament. Això, òbviament, és molt fàcil dir-lo o escriure en un paper. Com se fa? Això és lo difícil. Això és el que no se pot dir, diguem, com en una... diguem, des d'un paper, des d'un... Se té que fer entre tots plegats. És una coreografia on el moviment d'un, quan un allarga la mà, sempre n'hi ha normalment un altre que te l'agafa. I ser allargar, i ser agafar la mà, i ser parlar i escoltar, crec que és fonamental i crec que és la base a partir de la qual podem pensar en les altres institucions. Gràcies. Yo soy un poco desordenada, pero es parte también de lo que de alguna manera pues es un planteo del cual creo que no hablo yo sola, es una constante diálogo con compañeros de muchos territorios, de muchos espacios, digamos, que de alguna u otra manera estamos, digamos, hoy día intentando dialogar, pero también disputar, y yo creo que es importante decir que estos procesos no son procesos simplemente de diálogo fraterno, muchas veces van a haber diálogos cruzados dolorosos, como dice Fanon. ¿El proceso de la descolonización va a ser un proceso violento? Pues sí, porque la colonización misma fue un proceso muy violento y sigue siendo un proceso violento. Partiendo de ese lugar, un poco aquí hablo en ese diálogo que hemos mantenido durante mucho tiempo, desde lugares distintos. Yo vengo del campo, en realidad, del periodismo, de la historia del arte, pero también del hacer artístico, y en la mayoría de ese hacer artístico en la calle, pero nunca negando la posibilidad, digamos, de estar adentro, un poco como en la pregunta de si se puede estar adentro o afuera, que es como la típica pregunta del diálogo constante de la crítica institucional. Sí, yo creo que se puede estar adentro y afuera, y es necesario estar adentro de cualquier espacio institucional para poder disputar justamente esas narrativas de las que estaba hablando aquí Manolo recién, y que son las narrativas que ha sostenido este marco civilizatorio en el cual seguimos viviendo. El museo como objeto, el museo como lugar, el museo como institución, es un constructo colonial, patriarcal y capitalista. Eso no lo podemos negar, creo que es hora de no negarlo y desde allí empezar a dialogar, efectivamente. Con lo cual, en realidad, es un trabajo arduo, por eso también estamos aquí, creo que tanto ellos como yo, un poco en esta mesa y agradecida de ser invitada. Es hora de conversar, es hora de hacer como tal lo dice Manuel, pero también ese hacer significa abrir esa puerta y escuchar, como diríamos, en una escucha activa, pasiva. ¿Qué tienen que decir esas otras narraciones? ¿Qué tienen que decir esas otras cuerpas que no han estado o que en realidad están, pero están en un campo de representación que ha hecho la colonialidad del poder de esos cuerpos, de esos territorios, de esas narraciones? Con lo cual, esa escucha tiene que ser una escucha en silencio. Va a producir mucha violencia, porque es escuchar decirte que todo lo que tú has creído que es la verdad, no lo es. Y por lo tanto, creo que ahí hay un lugar, digamos, a habitar. Cuando hablamos del museo, el museo que queremos habitar, es abrir esas puertas a esas cuerpas, ¿no? En el proceso si queremos pensar en un posible proceso de decolonizar el museo o las instituciones museísticas o culturales, es abrir esa puerta a esas cuerpas para que esas cuerpas habiten como quieran habitar ese museo, y no como el constructo, digamos, de la idea de museo, la historia, de la idea de historia, de la idea de arte, dice que tiene que ser ese lugar de enunciación de esos cuerpos dentro de los museos. Hemos pasado mucho tiempo representando lo que tiene que ser eso, y creo que es hora de escuchar ese grito fuerte que está
en todos los territorios hoy día levantándose. Un poco también le robo palabras a Helios, la entrevista la hice yo a Helios, de hecho, porque invitada justamente para un medio de acá, ADESC, pues pedí efectivamente poder llevar el mes de mayo a la cuestión de la restitución y la reparación, ¿no? Y en el contexto de que está la Bienal de Venecia, hay Bienal en Canadá, estaba la Bienal de Sao Paulo hace muy poquito, y así vamos de bienales y exposiciones que tocan este tema una y otra vez insistentemente, pero que de alguna manera queda, digamos, en este deseo, y lo digo porque también hago parte del arte, de dar una respuesta de parte del mundo del arte y darnos un poco las palmaditas en el hombro, ¿no? Pues invité a 4 personas que hacen parte de alguna manera de este diálogo. Una de esas personas era Helio, y las 4 voces coincidían en lo mismo, en lo que acaba de decir Manolo. Si no hay una transformación política, epistemológica e interior, es imposible decolonizar nada, mucho menos los museos. Con lo cual creo que hay un algo, digamos, que tenemos que trabajar, así como tal lo acaba de decir el hermano. No tengo la respuesta, estamos en ellos nosotras también, desde nuestro lugar. De hecho, una de las preguntas que no quedó condensada en las entrevistas era cómo nosotros desde nuestros propios espacios también luchamos por ese lugar de la representación, en el sentido de cómo nos han representado, cómo nos representamos y cómo nos autorrepresentamos en el espacio del museo, ¿no? Y yo creo que hay algo que tiene mucha potencia, que tiene mucha potencia, justamente en este momento de un debate profundo con el auge de los neofascismos. Los neofascismos no llegaron así porque, bueno, por casualidad. Yo creo que han llegado justamente a tomarse una crisis, parte de una crisis que es una crisis civilizatoria, entre ellas justamente un marco complejo que es la idea de la democracia liberal. Creo que ahí hay algo que también hay que discutir, si el marco democrático que nos estamos dando es el suficiente, si hay otras formas de marcos democráticos que hemos dejado de lado en otros territorios, y subo aquí el ejemplo de los propios zapatistas, pero por ejemplo las kurdas en el Kurdistán con su forma de confederacional, de constituir formas distintas de pensarnos en comunidad. Y desde ahí también pensar qué imágenes estamos produciendo, qué imágenes queremos producir y qué narraciones. En ese sentido también mi trabajo hace muchos años ha estado muy involucrado justamente en la construcción de narrativas y de archivos, como por ejemplo el proyecto de Archivo SIDA, que se llaman Archivo SIDA justamente para disputar la idea de archivos, como ese constructo, digamos, también colonial, moderno occidental, y pensar en una serie de narrativas y de cuerpos que tienen su propia narración, no es que no la han tenido, que la tienen, pero que ha sido negada, y desde ese lugar pues no existen. Entonces, ¿cómo abrir esos espacios para que esas narraciones hagan las suyas propias y no nosotros estemos interpretando y sobreinterpretando constantemente en ese lugar también de, y lo voy a decir con las palabras un poco fuertes, pero de paternalismo, también un lugar de mucha condescendencia respecto a la otredad, que es una cosa que nos incomoda, lo digo yo también, como una persona que en este territorio soy blanca, entonces, bueno, que nos incomoda, que nos cuestiona, y cuando nos cuestiona, por supuesto que va a producir fricción, y la fricción, como lo dijiste tú, es necesaria si queremos transformar y transformarnos todos en colectivo. Bueno, el lugar del último es muy complicado. Como no me voy a repetir en mucho de lo que han dicho mis compañeras antes, ¿no? Bueno, es importante recalcar algo que también mencioné ayer durante la visita que, como parte de este proyecto en marcha, hicimos en el Museo Marítimo de Barcelona, y es que yo no provengo del mundo museístico. Yo entro en contacto con el mundo del museo, muy particularmente con la institución museo que aloja legados coloniales, raciales.
a través de una trayectoria centrada fundamentalmente en el trabajo intelectual, militante, al servicio de los movimientos, de la lucha del heterogéneo movimiento antirracista de los territorios del Estado español. Es desde ahí que entro en contacto con una reflexión crítica sobre el legado racial colonial en el mundo de la cultura, muy particularmente en el museo, desde una militancia romaní y musulmana. La cuestión, desde ahí precisamente, me resulta difícil pensar en si es posible transformar la institución museo sin al mismo tiempo preguntarme si es posible transformar otras instituciones que forman parte del mismo régimen político, cultural y económico del que forma parte la institución museo. Es decir, que lo que está de fondo todo el rato, para mí, es la pregunta de si es posible transformar en sí mismo el régimen político, cultural, económico del que forma parte la institución museo. Porque la palabra transformación es un término muy grande, demasiado grande. Otra cosa es si hablamos de modificar determinados aspectos, reformular determinadas narrativas, reformar determinadas estructuras museísticas. Eso sí se puede hacer y de hecho ya se hace. El problema es que en muchas ocasiones, una gran parte de la institución museo, y fundamentalmente la que ocupa el lugar hegemónico, instrumentalizan estas mediaciones, estas reformulaciones, estas reformas para seguir legitimando el lugar de poder que ocupa y frenar la posibilidad de la transformación. Es decir, la reforma utilizada como lavado de cara del monstruo. Esto es un antiguo debate entre reforma y revolución que nos acompaña no solo en el ámbito del museo, sino en el ámbito de cualquier aspecto de la cultura. Entonces la pregunta, y ahí retomo parte de lo que decía Nancy, y además me sirve lo que decía Manolo antes, es que efectivamente parece que tal y como están las cosas, nos resulta más fácil pensar en el fin del mundo, ¿verdad? O imaginar el fin del mundo, el fin del planeta, el fin de la vida, que imaginar el fin de este mundo, de un mundo basado sobre la opresión, la explotación, la desposesión y a menudo el genocidio de otros pueblos, de la explotación de las clases trabajadoras subalternas y de la propia destrucción del planeta. Es decir, la cuestión es si somos capaces de pensar en un mundo más allá del capitalismo, lo cual significa también pensar más allá del imperio, más allá del legado colonial, más allá del legado patriarcal, etcétera, etcétera, etcétera. ¿No? Esto es lo que está en juego, al fin y al cabo. Y la respuesta para mí está clara. Por otra parte, también hay que preguntarse hasta qué punto, si somos capaces de imaginar esto, hasta qué punto somos capaces de poner nuestra energía al servicio de ese anhelo, también desde el norte global, que es el principal garante de este orden, independientemente del lugar que cada una de nosotras ocupe en el norte. Entonces, la pregunta es si somos capaces de imaginar esto y si somos capaces de poner nuestra energía al servicio de este proyecto. La respuesta, por supuesto, es que no es que sea posible, es imprescindible. Es imprescindible. Aunque esto es decir mucho, de nuevo, y no puedo evitar toparme una otra vez con la grandilocuencia de estos discursos que a menudo se traducen en poco, y yo mismo estoy en el ajo. La cuestión es que el museo social, museo situado, museo habitado, el museo ya obedece a un orden social determinado, es decir, ya es social, ya está situado en un orden determinado, ya es habitado por determinadas narrativas, determinadas historias, determinados cuerpos. Así que la cuestión es, si percibimos la institución museo como un campo de disputa, que es lo que está en juego también, en parte aquí, ¿verdad? ¿Cómo ponemos determinadas estructuras museísticas al servicio de un orden social otro, ¿no? Y de una problematización real, efectiva, es decir, no
performática, no retórica, de la situación actual de la institución museo. Es decir, museo situado dónde y de qué formas. Porque la ambición, al menos de este lado, está clara, ¿no? Por ejemplo, yo deseo una institución museo o prácticas museísticas instituyentes, refractarias a su institucionalización. Quizás es una manera también de pensar en esto. Pienso en una institución museo que nos sirva para seguir elaborando de forma colectiva el diagnóstico sobre las patologías del Estado-nación moderno y sobre el papel que la cultura dominante cumple al servicio de estas patologías, con la intención de combatirlas mejor. Entonces, museo habitado, y aquí viene el terremoto, aquí vienen los problemas, ¿no? Porque ¿quiénes están en mejor disposición de generar el diagnóstico sobre las patologías del Estado-nación? Preguntas. ¿Quiénes lo sufren? ¿Quiénes las sufren? ¿Quiénes las combaten? Pregunto esto porque, por regla general, la institución museo, y no solo la institución museo, sino las instituciones normativas hegemónicas, en plural, en general. Y me estoy refiriendo a los elementos progresistas al interior de estas instituciones. En muchas ocasiones ponen en marcha un régimen de representación guiado por una noción neoliberal de las políticas de la identidad. Y la puesta en marcha de este marco genera, por un lado, políticas no de la restitución, no de la reparación, no de la integración, que es una manera amable de hablar, sino de la inclusión, perdón, que es una manera amable de hablar de seguir hablando de integración, ¿no? Una manera perversa, de hecho, sino políticas de la cooptación. Esto es lo que pone en marcha. Desde esta noción neoliberal de las políticas de la identidad. Y por otro lado, este marco genera un efecto alienante en las de abajo, porque dejamos de pensar en términos colectivos y emancipatorios y comenzamos a pensar y sobre todo a desear de forma inconsciente, que es lo más peligroso, en términos individuales y tokenistas. ¿Okay? Entonces la cuestión es con quién y para quién una nueva institucionalidad en plural, nueva institución museo, claramente, para las de abajo, para y con las de abajo. Suena utópico, efectivamente, como todo de lo que estamos hablando esta tarde aquí. Sí, una institución museo o prácticas museísticas instituyentes con y para los movimientos sociales anticoloniales, antiimperialistas, antipatriarcales, ecosocialistas, con y para todos estos movimientos y lo que estos movimientos representan de cara a la posibilidad de un mundo otro que no es este, y de institucionalidades posibles que no son las representadas por las institucionalidades preponderantes de estos momentos. Y todo esto nos lleva como al final, que fue el principio, que si es posible estar en la institución afuera. Para mí es más factible pensar que es posible estar a las afueras de la institución. A las afueras de la institución, trabajando de forma estratégica con los elementos rebeldes, disidentes, incómodos de dentro de la institución. Y para eso es necesario percibir la institución en toda su complejidad, lo cual quiere decir conocer muy bien al monstruo y localizar las fallas, las grietas. Es decir, valorar cada institución en sus particularidades y definir muy bien cuál es el papel que ésta cumple de cara, de nuevo, al régimen político, económico y cultural del que inevitablemente forma parte, como forman parte todas nuestras instituciones, porque vivimos en una sociedad capitalista, colonial, patriarcal, etcétera, que se sostiene, sigue sosteniendo a día de hoy, gracias al expolio y del llamado sur global. Y eso no es algo abstracto, sino que lo estamos viendo hoy. Lo estamos viendo hoy en Congo, lo estamos viendo hoy en Sudán, lo estamos viendo en Kanaki, lo estamos viendo en Palestina. Entonces, esto no forma parte de abstracciones, ¿verdad?
sino que todas estas discusiones en el fondo palpitan sobre el trasfondo de una materialidad muy concreta y muy densa que determina nuestras vidas y nuestras muertes. Por lo que me parece esencial que proyectos como este surjan con la porosidad suficiente como decía Nancy, para escuchar, y que en esa escucha pueda haber fricción, como decía Manolo, y todo lo que se comparta aquí tenga un alcance más allá de la conversación, sino que se materialice en prácticas, ¿verdad? Y ahí lo voy a ir dejando, voy a decir. Sí, ¿quieres decir algo? Dale. Sí. Me parece que es fundamental. Sí, sí. No, creo, es que Elios ha dado la respuesta por mí. Cuando yo hablaba de es posible estar en la institución desde fuera, no por todo lo que ha explicado Elios, porque no he dado la resposta. Una seria òbviament, aquesta cooptació, és a dir, que quan s'intenta, diguéssim, integrar aquests altres, es fa des de la mala consciència i com una manera també de blanquejar l'expedient, i l'altra per una qüestió que no s'ha tocat, que no sé si és el dia, no ho sé, però que és la pressió burocràtico-administrativa, és a dir, el fet que en els museus en els últims 30 anys se'ls ha anat sumant capes de responsabilitats. És que, clar, jo quan penso en museus, penso en els museus regionals, penso en el territori, no penso, diguéssim, en el Manac, o penso sempre fora de Barcelona ara mateix. I són plantilles de molt poques persones que es poden comptar amb els dits d'aquesta mà, i s'ha de fer accessibilitat, s'ha de fer departament educatiu, s'ha de fer atenció a públics amb necessitats especials, s'ha de fer. Llavors, quan parlem de violència, pensem també que amb aquesta opressió, diguéssim, de base per això, i que això fa que sigui molt difícil el poder estar a fora, motiu pel qual jo, per exemple, a mi em costa estar en la institució fins al punt que ara ja hi he renunciat, vull dir que perquè és molt difícil ser coherent, executar aquest programa i no sentir que estàs en fals i en una relació de violència estructural basada en la desconfiança i la fiscalització permanent. Llavors, tinguem en compte això, vull dir que jo, tant de bo, per mi de vegades n'hi hauria prou, potser per això sempre vaig a lo mínim, i podem parlar d'imaginar futurs, el que sigui, però de vegades n'hi ha prou en posar l'objecte sobre la taula i dir, ei, mireu aquí, que aquí no s'hi ha mirat, en el sentit que hi ha tant per recuperar, també, és a dir, jo diria que està tot per fer i per mostrar, perquè cada vegada trobo que... És a dir, que l'estar desconnectats cada vegada més del que seria una relació interessant amb el passat, per dir, el passat no està de moda, el passat és una espècie de llosa que portem a sobre, l'obsessió, diguéssim, del capitalisme neoliberal per un presentisme erosionador fa que fins i tot que la desconnexió amb tots els objectes, imatges, no només imatges, objectes que poblen tots aquests museus, sigui una relació de desconnexió absoluta. Llavors, el museu intenta aquesta fase. Llavors, tant de bo, en un moment més avant, en un moment determinat es puguin fer florar aquestes relacions de violència estructural que també formen part de la història dels efectes vinculades a tots aquests objectes, a tot aquest patrimoni, diguéssim. ¿Alguien más quiere reaccionar antes de aquí, de la mesa primero? Creo que hay algo que se ha puesto un poco claramente sobre la mesa, es no podemos hablar de una transformación institucional en el vacío. No podemos hablar de una transformación sin pensar los marcos estructurales en las cuales estas instituciones se inscriben con su propia historia y su propia carga estructural, digamos. Esto creo que ha quedado claro de diferentes maneras, incluso en esta imagen de perder el hilo que traías de otro lado y en otro contexto, pero que creo que también cruza un poco
de alguna manera un poco desplazada, pero también poética, este planteo. Efectivamente, a la vez la cuestión que se plantea por un lado entre el adentro y el afuera, que es siempre una tensión compleja y siempre es de alguna manera digamos, es también un binomio que a la vez pacifica y a la vez tensiona. Porque cuando decimos estamos afuera, de alguna manera tenemos un lugar de enunciación que es más liberador, que es más, del que podemos, podemos ser más responsables. Cuando estamos adentro esto no sucede, y al mismo tiempo tenemos una responsabilidad en este estar adentro. Ese binomio de entrar afuera, que es otra de las plataformas con las que estamos trabajando en este momento, es también un binomio particularmente ambivalente, y sobre el que tendríamos también que mirar un poco más. Manolo, sí, ya vi que habías... ¿Tú quieres? No, era por la cuestión institucional, que creo que sí que és important remarcar-la, perquè a vegades quan pensem dins a fora pensem en termes molt físics d'un museu, d'unes parets, i n'hi ha gent que està dins, n'hi ha gent que està fora. Però no és veritat. N'hi ha una fora dins, n'hi ha una dins a fora. La gent que treballa en les institucions, treballa en les institucions. Les institucions no són l'edifici de Meyer. Les institucions són una sèrie de regles, una sèrie de llocs, una sèrie de gent, i cada un fa el que pot. Alguns no tenen ganes, uns altres sí, uns altres se maten des de dins, fiquen el seu treball o la seva trajectòria política personal a vegades en perill, perquè, com tu dius, els processos administratius estan fets en general no per a promoure la creativitat, estan fets per a precaritzar, estan fets per tindre resultats, no per tindre preguntes, estan fets perquè no hi ha dentro i afuera, i per tant jo crec que és important això, remarcar que el dins i la fora no és entrar i sortir és molt més complex, i després estan els de fora que se moren per estar a dins, i que això per tant són sovint més de dins que és que estar a dins, i ja dic que és tot complex, i crec que és important mantenir-lo, perquè si no estem demonitzant un tipus de gent o estem simplement simplificant el discurs. Yo he reaccionado a la pregunta desde mi lugar. Bueno, puede ser. Yo, claro, he reaccionado a la pregunta desde mi lugar. Es decir, la respuesta, de hecho, la he escrito viniendo en el metro. O sea, no tengo ningún problema en reconocerlo, de hecho. La he dicho desde mi lugar, que es un afuera cargado de responsabilidad, porque no es un afuera rebelde en términos adolescentes, sino que es un afuera que dialoga con el adentro, entendiendo esa porosidad, señalando los problemas, pero con ánimo de establecer relaciones con los elementos rebeldes, incómodos de dentro que existen. Es decir, es fácil también, efectivamente, estar desde una fuera que impugna, ¿verdad?, en términos absolutos, en términos morales, ¿verdad?, en términos puros. Eso no tiene ningún sentido, si no, no estaría yo aquí, por ejemplo, en esta mesa hoy. De lo que se trata de alguna manera es de localizar las limitaciones en diálogo y en un diálogo con esos elementos, ¿verdad?, elementos cuyas prácticas tienen un potencial para precisamente convertir esas instituciones en nuevas institucionalidades, por ejemplo. Es decir, que eso, el afuera que yo elijo es un afuera también responsable, porque yo estoy aquí ahora mismo y ahí hay gente que me ve cuando vamos a una manifestación, que me ve en un colectivo, que me ve en una asamblea y también me puede pedir cuentas. ¿Qué haces ahí, Helios? Y yo respondo ante ellas y con ellas. Entonces, el afuera también implica una responsabilidad. Perfecto. Sí, abro. Iba a hacer un pequeño comentario, sí, un segundito, solo también en relación a lo que planteabas, Ingrid, de los marcos, y que también retomó Manolo,
los marcos técnico-administrativos, ¿no? Uno de los, cuando pensamos, está clarísimo que pensar la institución no puede ser pensar solo la institución, sino los marcos en los que se inscribe, pero también los marcos técnico-administrativos que la definen. La imaginación radical en la transformación no puede existir si no hay imaginación radical en los cambios de los marcos técnico-administrativos en los que las instituciones se escriben. Pero bueno, vamos a abrir a preguntas Ahí Javier ya tiene una pregunta, así que nos encanta. Bona tarda a tothom, a totes. Jo volia fer una pregunta com més senzilla, que era, s'ha parlat molt de la fora, com aquestes veus dissidents, etc., però aquí a mi el que em preocupa una mica és la governança dels museus, que normalment és una mena de matèria gris, fosca, que no es treballa. Vull dir, els museus, els grans, però també els petits, tenen patronats, tenen consells directors, i tots aquests estan plegats sempre de persones, no? Com diu Amaya Orozco en l'economia feminista, que són BBVA, no? Blanques, burgueses, varones i autònomes, tal qual, no? Llavors, si veus qualsevol patronat, tindràs això. I a mi em preocupa molt aquesta capa, perquè si no fem una transformació institucional també anant a les cúpules de les elits dels poders i entenent que aquestes infraestructures estan monopolitzades, igual que el port està monopolitzat, igual que l'aigua està monopolitzada en Barcelona, etc., o l'electricitat, crec que no podrem també fer un canvi. Llavors, jo crec que s'ha de fer, i la meva pregunta va per allà, per què penseu d'això, i també al mateix temps replantejar no només que ha de ser un tema de governança, sinó també un tema de representativitat. Vull dir, els museus no representen a nivell demogràfic els territoris. Vull dir, no els representen, ja està. O sigui, no tenim treballadores racialitzades als museus, com està en Anglaterra o en altres espais. No els tenim. O sigui, a Barcelona hi ha 29-30% de persones migrades, empadronades, que no són eurocèntriques, i aquestes persones no estan en els equips, no hi entren. Llavors, per mi hi ha com una doble reflexió de què passa en la governança i què passa en la representació d'aquestes institucions. I també hi ha una pregunta per la Ingrid que volia fer-la, ¿y eso en los museos regionals? ¿Es pot tocar porque tú has parlat dels museus regionals, els més petits, etc. Ahí es pot tocar la governança? Perquè pot ser que com són més petits, el fet de ser més petita família és més fàcil transformar això o no? Em pregunto des de la ignorància, i que és una pregunta molt des de Barcelona, ¿no? Però que també volia com preguntar-te. Gràcies. Bueno, contesto yo. Bueno, creo que tanto Helios como corta intervención apela justamente a eso. O sea, la gobernanza de las instituciones está dirigida, está constituida de la estructura institucional que significa el poder en sí. O sea, cuando hablamos de decolonizar el museo, lo que decía yo, no llegaría a abrir la puerta y cambiar, qué sé yo, las cositas que están colgadas en el museo y la programación. Se trata efectivamente de pensar la estructura social política, el marco epistemológico y en ese sentido el marco político, que significa esa idea también de la gobernanza, por lo cual sería transformar realmente el cambio, digamos, sería la transformación a nivel de la estructura general. El museo es una representación más del marco político que donde está establecido, con lo cual no es ajeno a esa línea, digamos, de qué forma de gobernanza tenemos. Por eso yo también decía esto, si ya estamos en una crisis respecto al tema del marco democrático liberal, que es ese mismo, ¿no?, de niveles de organización muy determinados, quizás habría que pensar, ¿no?, otras maneras, y hay otras maneras en otros lugares. Cuando tú dices lo de no hay gente racializada, gente que... De vuelta, ¿a quién vamos a entrar? Por decirlo de alguna manera, ¿a quién vamos a entrar? A trabajar en los marcos de la norma que esa gobernanza nos da, con lo cual definitivamente no entramos ahí, o sea, entramos a trabajar y entramos, digamos, a trabajar dentro de los marcos de la lógica de la largitud, con lo cual no hay mucho sentido tampoco en estar en una institución que realmente no representa lo que esas cuerpas, digamos, tienen que decir en esa institución. Sí que es necesario entrar, tratar de disputar. Lo que pasa es que la respuesta está ahí mismo. La estructura no te lo va a permitir y no lo permite. No permite que se abran nuevos campos de programación, no se permite que se hagan nuevas propuestas de forma incluso de gobernanza en las propias instituciones.
hay también un marco de conservadurismo en las instituciones culturales que no permite mirar hacia otro lugar, con lo cual siempre va a quedar además la crítica a esas cuerpas que han entrado, o que pueden entrar, o que intentan entrar, a dialogar de otra manera, porque, como decía antes, ese cambio es un cambio que definitivamente tiene fricciones. Las fricciones siempre pues, son complejas, ¿no? Vale, por museo que me afecta. Ara sí, i per un museu que ha tingut a l'IBEX en pleno en el patronat. I un museu que tenia Reina Sofia, llibertat absoluta. Sí que volia dir dues coses. Més enllà de que, òbviament, en els museus tenen que estar, deuen estar representats, deu ser molt explorat, que és posat. Però sols canviar això, realment no és canviar res. Si no canvies els modes de producció, si contínuament estàs fent exposicions cada vegada més cares que necessiten campanyes de comunicació, acabaràs tenint a l'IBEX sí o sí, perquè han estat fatxos. I per tant, jo crec que se trata d'una transformació molt més profunda. És de model de treball, perquè si no acabem estant igual. Te faré un exemple, i no és blanc i negre, no és polar, no és binari. La Bienal de Sao Paulo, estan els treballadors, la majoria són racialitzats, hi ha una sèrie de quotes, són superèxits. Els que manen són els mateixos que estan en el MASPI, els mateixos que estan en el Museu d'Art Modern, és una oligarquia brasileña paulista, que són els blancs. Això en polítiques de representació. El que vull dir és o canviem els modes de producció o simplement és maquillatge, que n'hi ha que fer-ho, però sols fer això jo crec que seria... Hay un tema que ha salido estos días que es redistribución solo. Jo no sóc especialista en museus, però si mires el pressupost, diguéssim, es pot veure la governança de cada un d'ells i, per posar un exemple, el Museu d'Història, el 90% del pressupost és municipal. Llavors, en aquests casos, les direccions tenen molt més pes que no... Vull dir que el patronat no existeix com a tal. O després hi ha museus fundació que tenen la forma jurídica d'una fundació i segueix igualment tenint molt de pes la direcció. I en aquest cas prenen decisions molt vinculades amb l'escassa dotació pressupostària, perquè una fundació, per exemple, quan hi ha hagut tota la pujada dels subministraments de llum, estic molt tècnica, però ho han hagut d'assumir ells com a museu i, per tant, en alguns casos han decidit, com el Museu del Cinema, de parar les exposicions temporals. Són criteris econòmics. Autonomia en els continguts, total i absoluta. Gràcies, gràcies per tot el que ens heu explicat, he pres moltes notes. Jo estic en un monestir, a Sant Llorenç de Berguedà, vinc del rural post-industrial i tinc els diners per fer un museu i vull fer un... Sí, tinc els diners i com vull fer el museu que el Borja proposa, amb aquest museu que ha de ser dels 50 anys i el vull fer i el volem fer a l'Associació Civil d'Escultures, el volem fer al Berguedà, amb una gent que durant anys i panys no ha tingut cultura, han estat abandonats totalment, fa 8 anys que hi treballem, i només dius una cosa que l'únic fil que tenim nosaltres, diu, un museu al territori que el farem perquè tingui credibilitat institucional, amb el Museu de Solsona, el museu, per tant, al territori, diu, per aquí i amb qui? Però ho tenim molt clar, amb els ciutadans. A nosaltres els historiadors venen després, els governs venen després, els artistes venen després. El que ens interessa als ciutadans, complicat, perquè ciutadans que no tenen ni idea del que és un puto museu. Com els hi expliquem, com els hi fem sentir seus,
Com construïm aquest museu, la seva edifici intern, la seva musealització, el seu funcionament amb els ciutadans i amb un remarcament, amb els ciutadans joves. I us poso un exemple. Nosaltres, un exemple que ens sembla que val per un discurs. Nosaltres en el monestir tenim, perquè ens ha deixat el Museu de Solsona, les reproduccions dels absis del Museu de Pedret. Vale. Venen uns adolescents fent una visita i et diuen: aquests senyors que hi ha aquí són astronautes perquè porten aquesta cosa aquí com d'una aura elèctrica. La persona que feia de la nostra associació la visita ens vam seure i dir: no pot ser, necessitem un espai perquè aquests nois i aquestes noies, per exemple, i per acabar, si no saben el que és tot això i no els hi expliquem, no podran anar a cap museu d'Europa. Per tant, els hauríem de facilitar que entenguin les coses. Volem fer un museu, i aquesta és la meva proposta, que això tiri endavant. Quin museu per aquests 50 anys? Vale? Jo soc una persona que he anat als museus i que me'l xupo sempre que puc, però sé que han de ser diferents. Per tant, llum, sisplau. En relació amb el que, Javier, amb el que deies, en relació amb el que comenta ell, per exemple, a Solsona hauries de parlar amb la diòcesi, és a dir, que cada museu té el seu model de negociació i autonomia, que per cert van fer una exposició molt maca amb en Pere Jaume i en Sergi Alabert. Aquí. Hola, vale, sí, se'm sent. Hi ha hagut una part que s'ha parlat de despossessió i volia preguntar si podríem aprofundir una mica aquí, per exemple, el cas del Bon Pastor, que ara s'ha fet al Museu de les Cases Barates, que hi havia aquí, que hi ha realment un blanqueig del que seria una conservació de la memòria històrica del territori, però en realitat és un memoricidi, no? En realitat és una despossessió d'identitat del que és la vida que tenia el Bon Pastor fins llavors, i volia veure si ens podíeu explicar una mica més aquesta relació entre la museïtzació i la despossessió d'identitat com a pràctica de despossessió en concret. O sigui, al final s'ha parlat de l'imperi, no? I ens ressona de fons aquest pas de l'extracció cap a la despossessió també, no? Que té a veure amb la despossessió de llar, la despossessió d'identitat, la despossessió de llibertat, i el concepte de despossessió sembla que el neoliberalisme seria una de les pràctiques vigents, no? Amb això de negri i així. I no sé, crec que tu li has comentat que la despossessió com a mecanisme, i al Bon Pastor semblava que hi ha aquesta estratègia com de reformular la memòria, no? I aquesta usurpació cultural i tota la pràctica identitària que la gentrificació, per exemple, també utilitza molt a nivell territorial, de com apropiar-se d'aquesta cultura i d'aquesta despossessió cultural justament per justificar pràctiques de memoricidi. No? Llavors, era només si no és el lloc, també. Jo crec que han de contestar o l'Helios o la Nancy, i l'únic que de vegades la museïtzació pot també, tal com ells comentaven, ser una altra forma de despossessió, no? A partir de l'estereotipificació, la folclorització, com va fer el franquisme, etc. És a dir, que museïficar no t'assegura la perdurabilitat o la memòria d'aquell col·lectiu i d'aquelles pràctiques, aquells gestos, aquelles paraules amb què s'expressaven en un moment determinat. Contestaran. Contesto rápido con un ejemplo que no tiene que ver con el pasado colonial. El Museo de la Memoria de Santiago de Chile es un buen ejemplo de eso. Es un museo que para el mundo de los museos, el mundo de la memoria histórica, la reparación, los derechos humanos, es un ejemplo. Pues yo, siendo hija de una parte del espacio de la lucha contra la dictadura, te puedo decir que no lo es. Ese museo ha construido una narración sobre una idea de la memoria, de la resistencia a la dictadura, que ha dejado por fuera todo el otro campo, digamos, de la lucha contra la dictadura, porque ese museo lo que ha servido es para consagrar una idea, ¿no?, de este marco democrático
¿no? De que Pinochet se fue porque votamos, bla, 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 bla. Y solo ciertas fuerzas democráticas que hoy día gobiernan y que han gobernado muy bien el modelo neoliberal fueron las que lograron, digamos, llevar a esta emancipación. Eso es un ejemplo más, como muchos, de cómo el espacio museístico puede construir y representar una narración, una memoria incluso de las que se supone que no deberían estar, para construir una narración que le hace, digamos, el contorno, digamos, al modelo, a continuar con el mismo modelo. Con el tema del museo, y justamente una de las preguntas que nos hacíamos en los textos de ADES, si todas estas bienales, exposiciones y la moda de lo decolonial, porque es moda también, cada día nos vamos a ir con otra, no estaba tapando, está tapando, de hecho, los niveles, y lo dijo él, lo decía yo hace un rato, está tapando los niveles radicales de la disposición en los territorios que todavía están en el marco de la economía del poder. Entonces aquí tenemos museos y artistas decoloniales girando por Europa, mientras Europa saquea los territorios de los cuales vienen esos artistas como un lugar de representación a comunidades que están masacrando. Entonces, sirve para eso, claro que sirve. El museo siempre sirvió para eso. El museo nació para traer la riqueza de todo eso que el colono, los colonos, la colonización creía que debía traer y que era arte, con lo cual también, en ese sentido, poseyó no objetos, formas de vida, formas de mirada del mundo. Y de hecho, lo que decíamos, la restitución, la reparación, no tiene ningún sentido al objetualizarlo adentro de la lógica de los museos, porque nada va a devolver esa vida y esa forma de ver el mundo. Sí, no, quería quizás dar intervengo tanto como moderadora, pero me saco un poco el rol, pero otra cosa son comunidades o grupos que deciden movilizar la idea de museo en sus propias condiciones. Es decir, utilizar la estrategia museo para poder defender, representar y mostrar y componer en compartir y discutir sus propias memorias. Y eso es como la otra cara de esto. Entonces hay como una utilización de la noción de museo que va a servir en términos también de espacialización de objetos, etcétera, para otros fines. Y eso también es interesante quizás ponerlo sobre la mesa. Perdón. Se sent, sí, no? Tenim un museu que entra en una fase, i aquí té la xuleta molt ben posada, no? D'esdevenir un museu social, d'esdevenir un museu situat, d'esdevenir un museu hàbitat. Però aquest museu té tota una història darrere, i aquesta història comprèn una col·lecció, moltes vegades col·leccions molt potents, i que reflecteixen efectivament passats colonials, reflecteixen la història dels guanyadors, etc. Reflecteixen. Llavors, què en fem d'aquestes col·leccions en aquest nou model de museu? No? Perquè, efectivament, al final també continua sent així la manera de fer una col·lecció, no? Sovint. No? O sigui, n'hi ha cosa que em sembli més deplorable que veure directors de museus passejant-se per les fires buscant l'último grito o el que sigui, no? Per incorporar-lo a la col·lecció. Siguen artistes decolonials com els que ara dèiem o no, o suposadament decolonials, no? Llavors, què és el que en faríem? Perquè, a més, aquestes col·leccions costen molts diners de mantenir, costen molts diners de transportar, no? Voleu dir que aquests diners no irien millor per passar a la producció activa, a la producció de la gent? O que haga la pregunta y así lo pienso, porque es que es una tesis. Sí. No, yo creo que ahí has dado, bueno, no sé, por las cosas a las que estamos dándole vueltas también nosotros desde un lugar
desde la institución también que se llama Museos Imposibles. Justamente estamos reflexionando sobre esto, ¿no? Sobre el tema de los presupuestos y de cómo precisamente entran en juego la idea de categorías. O sea, para nosotros, para replantear los museos, teníamos que reflexionar sobre cómo categorizamos y cómo jerarquizamos en todo lo que ocurre en un museo, a nivel de presupuestos, a nivel de exposiciones, a nivel de archivos, qué guardamos, qué no guardamos, a qué artistas ponemos digamos, cómo les hacemos estas grandes exposiciones retrospectivas versus a cómo estamos contribuyendo al tejido de los artistas que están precarizadas, funcionando, o pensadoras que están funcionando aquí en la ciudad, ¿no? Y creo que para mí esa es una de las vías, ¿no? O sea, yo creo que cómo estamos pensando estos presupuestos es ahí. Y tiene que ver con ese pasado colonial que no es no es un trabajo corto, o sea, es un trabajo exhaustivo. Ya lo vimos con ellos, el Museo Marítimo, que mover el Museo Marítimo de esta ciudad, ¿cuánto dinero puede traer para lo que ya está puesto? Revisar cada una de las partes, los textos, la forma en que está expuesto, el relato que está expuesto, eso es dinero. Pero para mí es importante invertir dinero ahí, no en una exposición nueva. Es ahí para que precisamente con una política de reducción de daños, para mí es una política de reducción de daños porque muchos niños que van a ese museo no tienen las herramientas que seguramente muchas de nosotros tenemos aquí para entender que ese relato de cómo está representada su cultura o sus territorios de donde vienen es violento. Lo ubica en un lugar subalterno, lo ubica en un lugar no humano. Actualmente, 2024, en muchísimos de los museos que están en esta ciudad, ¿no? Entonces me parece importante que para concretar estas preguntas vayamos a la materialidad, ¿no? A cómo estamos categorizando, cómo estamos jerarquizando todas y cada una de las partes del funcionamiento de ese museo. ¿Sí? Yo quería apuntar al hilo para sumarme simplemente, ¿no? No, porque es una pata que está saliendo y que a veces se nos olvida y tiene que ver con algo que antes también Elios ha dicho del tema de la porosidad también, ¿no? Es ver la propia maquinaria del museo como una maquinaria extractivista que a veces roba su propia misión. Y no quiero poner ejemplos, pero hay museos que ni siquiera permiten esa biodiversidad, ese acceso, esa capacidad de transformación de que las propias voces puedan hablar. Y una de las capacidades, y reivindico aquí el papel del artista, porque si no, no lo vamos a hacer. Me sumo a que a Toni, una de las capacidades del arte también es generar esos espacios de resistencia, pero si no se permite ni siquiera ese diálogo, si no se permite que otras voces activen eso para lo cual ha sido supuestamente diseñado, porque a veces estamos hablando, hay muchos museos evidentemente, y aquí estamos poniendo muchísimas capas de cebolla en temas de restitución, en temas de tal, pero estamos también alimentando una maquinaria que muchas veces es muy moderna y que el otro día ya decíamos que estamos haciendo una crítica institucional muchas veces antes de que la institución se institucionalice, infraestructuras que tienen 10 años, 15 años, 20 años, que parece que las diseñamos para algo y luego ni siquiera permiten esa porosidad que yo creo que es fundamental. Vale, pues contesta, Toni. No, a més, la pregunta més que una pregunta és per fer una tesi, però és important, perquè això vol dir quan es comences a treballar és molt fàcil fer notes en el paper, però quan te fiques a treballar veus tots els problemes. De fet, Macron, quan vas començar la qüestió de la restitució, va decidir que tot el que fora robat del que Branly hauria de ser tornat als països d'origen. Del que Branly, de la part subsahariana, me pareix que el 85% era robat. D'això crec que se va decidir en el 2017, 2017, diguem. Avui en dia
me pareix que han tornat dels 85, o 60.000, no sé quants eren, no borrava, me pareix que han tornat 20, 30 objectes. Clar, és molt fàcil dir-lo, més enllà de que tinguera bona fe, que no estic segur, però és molt fàcil dir-lo i després n'hi ha lleis, n'hi ha moltes coses. Entonces, què fem en tot això? Fem en plan Putin, tirem tots els monuments fora, tots els museus fora, per tornar a començar. Com diuen Nancy i Helios, la maquinària continua sent la mateixa del segle XVIII. És una maquinària que va canviant contínuament i que fa el que fa tota mercancia, que és amagar el treball que n'hi ha, amagar la veritat que n'hi ha. La veritat que n'hi ha en molts museus, més enllà de la gent, més enllà, per suposat, i més enllà de l'element concret d'una exposició d'un artista, però el marc, en general, continua sent un marc extractivista, un marc de poder, un marc d'ocultar, on avui en dia els museus seran decolonials, però després continuen fent exactament el mateix. Però què fem en aquestes connexions? Jo crec que forma part del nostre passat. El que no pot ser és no poden estar monumentalitzades, no poden estar enteses com a propietat, un tresor que s'amaga. Tots sabem que els museus normalment mostren un 3% com a molt de lo que tenen. Hi ha molts museus que no tenen res. Les obres perteneixen a ells o encara més. Els museus grans tenen més fàcil el trobar patrocinis. Igual tindria que haver una redistribució i diguem cada 30% els deurien d'estar distribuïts o deurien d'anar als artistes, a l'educació, perquè n'hi ha una cosa, quan tu i jo vam començar fa moltíssims anys, n'hi havia un arreglador quan es començaven el MACBA, l'IBAM, que era un terci del pressupost anava a manteniment, un altre terci anava a obrir les portes, un altre terci a exposició, el que sigui, un altre terci a producció. Avui en dia és 95% en un poc de sort a obrir portes i el resto és pues, sálvese quien pueda. La dinàmica és ampliem, siguem més grans, siguem qui paga la llum, qui fa... Entonces realment igual n'hi ha que replantejar tot el model, però des de la base. La base és extractivisme, és representació i no negociació, és monuments, és tot això. Per tant, totalment d'acord. Sí, podríem dir que sí, que el 2%, l'augment del 2% de cultura se n'ha anat tot a fix Endesa. Bueno, vull dir que faig la broma, però realment tota la xarxa d'equipaments públics en els últims 3 anys ha hagut de baixar la producció i al principi d'Arquímedes, diguéssim. I després, jo el que sí que veig és que a territori, un altre cop, és molt més fàcil treballar en museus, i penso això amb el Museu Arqueològic de Banyoles, amb el Museu de Solsona, és a dir, que artistes vius treballen, artistes d'art contemporani treballen en el context de museus, perquè és molt més difícil treure el museu d'allà perquè no es compleixen les condicions de preservació necessàries, que aquí també hi ha altres temes, però obrirem un altre meló. Per mi la relació entre opacitat de museu té a veure amb l'acumulació de poder abstracte. És a dir, el fet de... Com més poder té un museu, més opac és en les formes de diàleg o porositat entre el dins-fora. Clar, el Manac ha fet l'exercici amb la PAC, diguéssim, que la Nancy ho pot explicar de primera mà a través de l'entitat. Ara, si ets un artista i vols picar les portes és un exercici quixotesc, vull dir que o s'estructura és a dir, la relació creació-patrimoni s'estructura des de la Generalitat, vull dir, o llavors és sálvese quien pueda. Més que una pregunta, són un seguit de consideracions. D'entrada veig que estem parlant de museus d'una manera molt reduccionista. Digueu, museus no són museus d'art. D'entrada, museus n'hi ha de moltes i moltes i moltes classes diferents. No museu art, museu artista, aquesta és una veritat
relativa, és certa, però és una veritat relativa. Hi ha museus de ciències naturals, hi ha museus de ciència i tècnica, hi ha museus etnològics, hi ha museus de moltes classes. Per tant, compte quan parlem de la paraula museu. Després, no tots els museus estan a les grans ciutats, ni tots els museus estan a París, ni a Madrid, ni a Barcelona. Diguem que hi ha molts museus fora de les grans ciutats, molts museus molt vinculats en el seu territori, molt representatius del seu territori i, per tant, cura també, cura a l'hora de pensar en les grans institucions. Els museus del nostre país, de Catalunya, que és el que jo més conec, són un reflex del nostre país. Tenim els museus que tenim, reflexa de la nostra història. Pots estar-hi en contra, però és així, diguem. Pots estar-hi així, però pots estar-hi en contra, i ho podem discutir tantes vegades com vulguis, però són reflexa de la nostra realitat. D'un país sense estat, per exemple, que no ho ha estat mai, són reflexa d'un país petit, un reflexe d'un país pobre, que ha anat, i un país, diguem, que passa no només per les grans ciutats, de la Catalunya noucentista, diguem-ne, que s'ha anat configurant a base de petits col·leccionistes, a base de la gent dels petits municipis, a base de que tothom vol explicar la seva realitat. Per tant, aquesta és una mica, diguem, i també estic fent molt breument, coses que crec que són urgentíssimes a plantejar-se. Una és un canvi claríssim i urgent de la governança, claríssim i urgent. Els museus del nostre país, i no només del nostre país, han perdut autonomia. Les direccions han perdut autonomia. Per què? Perquè hi ha les institucions que són els que paguen el gasto i que, per tant, com que paguen el gasto, volen la representació i el control. I això, en comptes d'anar endavant, es va enrere, diguem, anem fent el paper del cranc, i per tant aquí sí que s'ha d'anar amb una obrir claríssimament i treure el control que l'han de tenir. Jo entenc que les institucions, si paguen el gasto, volen dir-hi la seva, però una cosa és dir la seva i l'altra és tenir-ne el control. I per tant, les titularitats, els ajuntaments, i torno a parlar de Catalunya, que és el que més conec. El 80% dels museus del nostre país són de titularitat local, tant de l'administració local. L'administració local paga el gasto, qualsevol ajuntament, és qui paga el gasto, per tant, si paga el gasto, vol controlar. Què passa? Un patronat, un òrgan de govern, on qui presideix? L'alcalde / l'alcaldessa, i hi ha una representació de tot l'Ajuntament. Això és un camí que hem de frenar i que s'ha d'anar cap enrere. Cal que la gent, cal tenir una altra mena de governança que no només el poder polític digui la seva, sinó que hi digui la seva tothom, sense qüestionar la independència que l'han de tenir, només faltaria, de les direccions i els equips dels museus. Una altra cosa que cal plantejar, i en resposta al que vostè plantejava, què en fem de les col·leccions? Les col·leccions són les que són, i aquestes són les que són, ni més ni menys. Ara, el que sí que hem de fer, i aquesta és la gran feina que hem de fer, és